Et menges una poma i penses que bé que ho estic fent. I és veritat, ho fas molt bé. Però per obtenir els mateixos nutrients que fa 50 anys en necessitaries 3 de pomes. Fa unes dècades una pastanaga o un tomàquet tenien molta més vitamina C, magnesi i ferro que ara. Per què? Perquè ara el terra és més pobre, els cultius creixen més ràpidament i les varietats s'han adaptat per durar més, però han perdut part del seu valor nutricional. Això vol dir que encara que mengis sa i cada dia omplis el plat de fruita i verdura, el teu cos pot estar rebent menys nutrients dels que realment necessita. El resultat? Menys energia, més cansament i un sistema immunitari més feble. No es tracta de multiplicar per 3 la quantitat de fruita i verdura que poses al plat, sinó de donar-li al teu cos el suport extra que abans ja obtenia de manera natural. Les nostres càpsules Essentials, o el nostre Superfood, amb dos 100% naturals, concentren nutrients de fruites, verdures i baies madurades al punt òptim, amb tot el seu valor nutricional preservat. No substitueixen una dieta equilibrada, res substitueix una dieta equilibrada, però t'ajuden a cobrir aquest buit nutricional que l'alimentació actual, per molt cuidada que sigui, ja no pot omplir com abans. Vols sentir-te amb més energia, reforçar les defenses i cuidar-te des de dins? Escriu-me i t'explico com començar avui mateix.